Muchas gracias, benvinguts, benvinguts a Catalunya, que també és la vostra terra. A Ciutadans, com sempre, estem al costat de les solucions i no dels problemes. Estem al costat d'això que ens uneix amb la resta de ciutadans d'Espanya i no amb allò que ens separa. I avui volem parlar d'un tema que és fonamental per nosaltres, com són les infraestructures productives. Ja sabem vostès que tenim una obsessió de fer que totes les infraestructures que es puguin fer a Espanya tinguin un sentit i sobretot també, òbviament nosaltres, des de Ciutadans de Catalunya, que també les infraestructures que estiguin a Catalunya tinguin un sentit i tinguin doncs, un retorn econòmic i social. Estem farts d'infraestructures buides que no serveixen per res, mentre d'altres, com el corredor mediterrani, d'allò que parlem avui, doncs és encara una cosa molt, molt llunyana. No? Portem 15 anys d'endarreriments, 15 anys d'incompliments, 15 anys de mentides. Jo crec que ha arribat el moment d'impulsar una infraestructura que és molt important per Catalunya. Per la resta d'Espanya, òbviament, també, però per Catalunya és fonamental. Per la nostra indústria, per la nostra empresa, també per temes mediambientals, i nosaltres sempre, sempre volem apostar per allò, insisteixo, que ens pot connectar millor amb la resta d'Espanya i de la Unió Europea. Ja sabem ara que el govern de la Generalitat aposta per la desconnexió, doncs nosaltres apostem per la connexió de Catalunya, la connexió amb la resta d'Espanya i la resta de la Unió Europea. Nosaltres, el corredor mediterrani no és una cosa que acabem de descobrir. Nosaltres ja ho vam incloure a l'acord d'investidura amb el Partit Popular. El punt 21 de l'acord d'investidura ja va ser impulsar determinades infraestructures productives i una d'elles expressament ja es va incloure en aquest document el corredor mediterrani. I per tant el nostre compromís polític d'impulsar aquesta infraestructura és absolutament clar i total. Votar Ciutadans de Catalunya ha servit per impulsar aquest tipus de mesures al Congrés dels Diputats. D'altres partits, alguns dels quals estan al grup mixt sense cap tipus de capacitat d'influència, han demanat coses que són impossibles i coses que són perjudicials per Catalunya, com la independència o referèndums de secessió. Doncs bé, votar Ciutadans de Catalunya ha servit, entre d'altres moltes coses, per demanar infraestructures com el corredor mediterrani. A més, el corredor mediterrani té un avantatge molt important i és que és una infraestructura que genera consens. I s'ha de recordar també els diferents moviments socials i empresarials que han estat lluitant i que han estat doncs, impulsant des de la societat civil aquesta infraestructura i nosaltres l'única cosa que volem és traslladar a l'àmbit polític aquesta reivindicació social, empresarial, econòmica, industrial que porta tants anys doncs, des del carrer, des de la societat civil, demanant als polítics que, si us plau, pensin bé en quines són les infraestructures que necessitem. Per tant, insisteixo, mentre d'altres estan a Catalunya capficats en el monotema, nosaltres sempre estarem del costat de les solucions. Mentre el govern de la Generalitat només parla de desconnectar Catalunya, doncs nosaltres treballem per connectar millor Catalunya amb la resta d'Espanya i de la Unió Europea. Mentre altres volen generar noves fronteres i arancels, nosaltres volem que els nostres productes puguin sortir i entrar sense cap tipus de barreres en ple segle XXI. Això mateix li vaig comentar a la senyora vicepresidenta del govern, la senyora Sáenz de Santa Maria, li vaig dir que la situació política a Catalunya necessita, òbviament, de concreció. Estem d'acord amb el diàleg, hem estat impulsors del diàleg, hem exigit al govern d'Espanya que obri espais i foros de debat, com per exemple la conferència de presidents, per parlar del sistema de finançament, d'infraestructures, etc., però creiem que és el moment de concretar per part del govern d'Espanya també mesures que siguin bones pels catalans. I nosaltres, mentre d'altres demanen independències i referèndums, nosaltres demanem millors infraestructures i serveis per tots els catalans. Jo li vaig dir això a la vicepresidenta i vaig parlar concretament d'infraestructures com el corredor mediterrani o Rodalies. No sé si el senyor Puigdemont, en aquestes reunions secretes que té a Moncloa, li parla d'això. Jo estic convençuda que no. Jo estic convençuda que en aquestes reunions privades o secretes que tenen, doncs el senyor Puigdemont no li demana al senyor Rajoy millores en les infraestructures de connexió amb la resta d'Espanya, sinó que li demana, òbviament, independències i coses que són irreals e il·legals. A més, el senyor Puigdemont no va a la conferència de presidents on hauria d'anar per representar a tots els catalans. Jo asseguro, companys, a vosaltres, que si jo fos president de la Generalitat, jo hauria anat a la conferència de presidents autonòmics amb la resta de presidents de les vostres comunitats autònomes per demanar millores
evidentment per tot Espanya, però també per Catalunya, com és el cas d'un millor sistema de finançament o del corredor mediterrani. Doncs bé, nosaltres què demanem? Per concloure amb el debat del corredor mediterrani, que passi de ser un debat a ser una realitat. Nosaltres demanem un calendari, nosaltres demanem que se segueixin criteris tècnics i no polítics, que quan arriben unes eleccions doncs ara comencem a parlar de coses. No, hi ha d'haver un criteri tècnic. I també demanem una priorització, perquè nosaltres veiem que hi ha trams que són molt petits, però que si s'acaben podem tenir un valor afegit molt gran. Per exemple, puc dir, jo crec que és clar, la variant de Vandellòs o determinades connexions també als ports i aeroports. Per tant, nosaltres, com dic, sempre volem que les infraestructures tinguin un retorn econòmic i social i, si us plau, que les licitacions es facin sense corrupció. Ho dic perquè les infraestructures a Espanya han estat sempre, sempre un focus de generació de corrupció i, per tant, ha arribat l'hora de que es facin infraestructures que calen fer, que són necessàries i sense que cap polític fiqui la mà a la caixa. I ho dic perquè és que avui mateix ens hem tornat a aixecar amb una altra informació que afecta el partit que més anys ha governat Catalunya, el partit que encara doncs governa a Catalunya, com és Convergència. I amb aquestes informacions que assenyalen ja directament, assenyala el propi Artur Mas i persones molt rellevants com el propi Germà Gordó, ara entenem el canvi ideològic que han fet alguns de ser independentistes. Ara entenem la pressa que tenen alguns per sortir d'Espanya i de la Unió Europea. Potser la pressa que tenen és de sortir del sistema judicial d'Espanya i de la Unió Europea, de les proteccions i garanties que tots els ciutadans tenim doncs, dintre d'Espanya i de la Unió Europea. Potser per això el senyor Artur Mas un dia va veure la llum i es va tornar independentista. Potser per això la cúpula de Convergència va fer aquest viratge ideològic cap a la independència. Però, evidentment, nosaltres no volem que cap estelada tapi els casos de corrupció i és que estic convençuda que no trobaran mai una estelada tan gran com per tapar tots els casos de corrupció que afecten a la cúpula directiva de Convergència. Quan parlen d'estat propi, jo crec que el que volen dir és la justícia pròpia, la justícia controlada, la justícia seva, la d'ells, la que estigui fora del sistema doncs, de garanties d'Espanya i de la Unió Europea. Doncs res, nosaltres volem, insisteixo, infraestructures que siguin necessàries, infraestructures amb els procediments de licitació que no generin corrupció, infraestructures que ens puguin connectar millor amb vosaltres, companys, amb els vostres territoris. I quiero, obviamente, daros las gracias otra vez para esta reunión. Ha sido importante vuestro desplazamiento, ha sido un esfuerzo importante que vengáis un sábado, lo quiero reconocer, pero creo que vale mucho la pena que trabajemos todos juntos desde los diferentes territorios, porque en Cataluña es una infraestructura muy importante, va a ser un antes y un después para la economía, para la industria y para la empresa en Cataluña. También, obviamente, en el ámbito medioambiental, como decíamos, podremos liberar a nuestras carreteras, nuestras autovías, de mucho tráfico de camiones y eso va a ser bueno para todos. Pero también quiero recordar, insisto, no podemos hacer otra cosa que vincular la lucha contra la corrupción de las infraestructuras de este país. Y quiero que recordemos hoy que todos podemos estar orgullosos de que nuestro partido ha sido el primero que ha registrado en el Congreso de los Diputados una ley integral contra la corrupción, porque queremos que estas infraestructuras no lleven aparejado que alguien se lleve la morterada, como ha pasado hasta ahora. Insisto, os vuelvo a recordar lo que hemos visto hoy en la prensa en Cataluña, otra vez informaciones que afectan directamente a la cúpula de Convergencia. Cada vez se va estrechando además más el círculo con personas como el señor Artur Mas o el señor Germà Gordó. Ahora entendemos, ¿no? Con estas informaciones yo creo que nos queda clara una cosa. Ahora entendemos la prisa del señor Artur Mas por intentar declarar la independencia. Ahora entendemos el cambio ideológico que tuvo Convergencia en los últimos años, porque está claro que lo que quieren es salir probablemente de la justicia española y de la Unión Europea. Cuando dicen que quieren salir de España y de la Unión Europea, yo creo que lo que realmente están diciendo es que quieren salir del sistema judicial español y de la Unión Europea. Y cuando hablan de Estado propio, lo que yo estoy convencida que quieren decir es que quieren su justicia propia, la suya, la que controlen, para no tener que dar cuentas ante la justicia de todas las comisiones y del traspersen que desgraciadamente los catalanes hemos tenido que sufrir en nuestros bolsillos y en nuestras carnes durante tantos años. Así que muchísimas gracias.
por estar aquí. Muchísimas gracias, compañeros. Y creemos que Ciudadanos va a estar siempre en el lado de la solución y siempre en el lado de los que colaboran con el resto de territorios. Nosotros no vamos a enfrentarnos con el resto de territorios de España. Nosotros vamos a colaborar con el resto de territorios de España. Nosotros no queremos desconectarnos del resto de comunidades autónomas. Queremos conectarnos más y mejor con el resto de España y de la Unión Europea. Muchísimas gracias.